Ens trobem davant del pavelló de la República, per ser més exactes. Hauríem de dir que és una còpia, una rèplica, força exacta, de l'original que es va construir l'any 1937. Va ser encarregat a Josep Maria Sert, un dels grans arquitectes del segle XX, per l'Exposició Internacional de París. De fet, una exposició internacional sobre les arts i les tècniques a la vida moderna. En aquell moment, el govern legítim de la República doncs es trobava ja en una situació força complicada i, per tant, va veure una gran oportunitat per poder intentar buscar algun tipus d'aliances amb països europeus, aliances per la guerra i, sobretot, finançament. El que val molt la pena és que veiem aquí a l'esquerra que hi ha una reproducció del gran mural de la pintura de Pablo Picasso a Guernica, una pintura que va ser creada i dissenyada i pintada per Picasso precisament per l'exposició del 37. Un dels grans objectius era presentar a tot el món la gran força cultural i artística d'Espanya. Només per citar alguns noms, podien citar doncs, en Joan Miró o fins i tot artistes com Juli González, el gran escultor que també doncs, va fer obres per aquest espai. Des de l'any 1994, aquest edifici, l'Ajuntament de Barcelona va arribar a un acord amb la Universitat de Barcelona i aquí s'ha ubicat un dels grans, podem dir, centres de recerca i, sense cap mena de dubte, un dels fons documentals més importants que hi ha a nivell mundial, del que en podríem dir des de la Guerra Civil fins a la Transició Espanyola i tot el que és la documentació sobre la història contemporània de Catalunya.